Val, gràcies, Norma i Anna. Ara, si ens deixeu un minutet, que farem una mica d'organització per la part aquesta participativa, ara us explicarem una mica com ho tenim plantejat. Mentrestant, bueno, us ho explico ara ja, perquè mentre ja ho faig jo. Tal com ho hem plantejat és amb el projecte europeu dels museus com a espais inclusius per la salut i el benestar, que lliga perfectament amb tot el que hem anat explicant ara. Us demanarem, bueno, és una activitat molt relaxada, evidentment és voluntària. En el marc del projecte europeu s'ha desenvolupat una enquesta per obtenir doncs, informació de gent qualificada de determinats doncs, sectors de l'àmbit tant de les arts com de la salut. I us demanaríem, si ara us posarem l'enllaç, de fet és aquest enllaç, vull dir, amb aquest codi QR teniu l'enllaç a una pàgina web a la qual hi ha una enquesta online, relativament res, són 5-10 minutets, que ens interessaria que amb la cama us podeu aixecar, perquè aquesta mitja hora és una miqueta més així casual, de que, sisplau, si podeu contestar l'enquesta. I al mateix temps, si hi ha un grup de persones, o sigui, les persones que pugueu estar interessades en fer una petita sessió de 20 minuts, mitja horeta, que és un taller, un workshop, que es farà justament aquí al costat, sí que l'Antonella i part de l'equip del programa europeu doncs us farà un parell de preguntes una miqueta més qualitatives, una dinàmica més qualitativa. Si serà en anglès, anglès-castellà, però si parleu anglès, doncs millor, si no ja ho trobarem. Per tant, si algú està interessat en temes d'inclusió, salut, arts, que se suposa que algú de vosaltres hi estareu, si li ve de gust invertir aquests 20 minutets en una miqueta de workshop aquí al costat, doncs que vingui cap aquí i l'Antonella els rebrà. D'acord? Per tant, us podeu aixecar per veure l'enquesta i qui vulgui fa el taller. Fem un petit canvi d'horari per no entretenir-nos més. Aquests tallers realment han tingut molta demanda i estàveu, les que heu participat, molt enfrescades i no volíem tallar per la fredor del programa i hem deixat que com a mínim féssim un parell de rondes d'intervencions, encara que siguin curtes, i també heu deixat les dades per seguir-ho treballant. Aquest canvi el que ens ha provocat és que jo faré la meva intervenció la faré molt curta, molt curta, molt curta, i que després, malauradament, amb el canvi d'horari, doncs el director, el PP Serra, ha hagut de marxar perquè ja va tard, a les 2 havia de ser fora, i per tant no podrà fer la clausura, per tant també la faré una mica, o sigui, aquestes paraules també serveixen en nom del Museu Nacional d'Art. La darrera intervenció, a banda de la clausura, que farà la Laia Brufau, que recentment ha estat nomenada coordinadora de l'Estratègia d'Arts en Salut de l'Institut Català de la Salut, ella clourà la jornada, formalment, es titulava com la salut i el benestar són un eix estratègic del Museu Nacional. Això és així, portem molts anys i ja n'hem parlat durant tots aquests 2 dies, de que clarament aquesta, si es vol, nova missió o aquesta responsabilitat o engrandiment de la responsabilitat social que tenen, en aquest cas, els museus, però les institucions culturals, ha entrat en un nou cicle. El Chris Bailey, que ara li estan fent, disculpeu, una entrevista a la Contra, que podreu llegir tots dissabte vinent, si tot va bé, ens deia, no?, que la seva intervenció, la seva interacció amb el MoMA, amb el Museum of Modern Art de Nova York, els hi va fer canviar la missió del museu. Ahí és nada, és canviar la missió del MoMA, no està mal. Aleshores, jo crec que això, com a Museu Nacional, doncs, és un bastant bon exemple i crec que nosaltres també hauríem de redefinir les nostres tasques en aquesta línia. Fa molt de temps que treballem, aquí hem pogut veure diferents projectes, però crec que avui comença una nova etapa. També, sabeu que jo m'he incorporat des de principis de setembre al museu, m'he trobat un equip espectacular i he vist també com grans dels fonaments de treball d'aquest grup humà és extraordinari, sobretot el servei educatiu i de programes públics i d'activitats, doncs, que encapçala l'Esther Fuertes, però que vull donar-li un reconeixement, però també la resta de companyes. I he trobat una voluntat i unes ganes de treballar i d'assumir aquesta responsabilitat que una mica el Museu Nacional té com a museu capçalera, de marcar una mica el camí o de marcar les fites d'ambició
a les quals totes plegades, tots plegats podem assolir. Crec que d'aquí han de sortir coses bones, es veu ara amb l'energia, es veu ara amb aquests moments de pausa doncs, que tothom està intercanviant correus i està veient què pot passar. La Laia crec que també es referirà a algunes accions de futur en aquest sentit, però com a museu sí que m'agradaria donar-vos les gràcies a totes vosaltres per formar part d'aquest moviment, les persones que formeu part del museu, però també les que heu compartit aquests dos dies. També vull donar les gràcies especialment, tot això, com veieu, són unes 300 persones que de forma sostinguda heu vingut dos dies laborables, perdre, que tots sabem que no hem perdut, però perdre dos matins per pujar aquí amb les escales mecàniques que no funcionen, etc. Té molt de mèrit, però tot això no passa per casualitat i també vull agrair doncs, tots els serveis tècnics, especialment doncs, la gestió de públics, de Magma, amb la Núria, després de la part del museu, doncs, la Norma i també tota la resta d'equips, els companys que han fet la interpretació, els serveis de so. Crec que muntar tot això en un temps també molt rècord i amb un petit detall que inauguràvem una exposició de gòtic simultàniament, vull dir, ha estat un repte pel museu que vull que consti el meu moviment i en nom del museu. I és una cosa que especialment també el director, el Pepe, deia que ho destaquéssim, l'esforç de tota l'organització. Què fem, què farem a partir d'ara? Farem aquest reorientament, farem aquesta reorientació d'incorporar encara més a la salut i el benestar de les persones i de les comunitats a la nostra acció. I fruit d'això, us volíem fer un petit anunci, una primícia, tampoc no li vull donar massa volada, però sí que és un anunci des que el museu construirà un espai permanent dedicat a les arts en salut, o sigui, un espai físic ben a prop d'aquí de la Sala Oval, que servirà com a epicentre de totes les activitats d'arts en salut. Serà el primer exemple, el primer taller d'aquestes característiques que coneguem a un museu europeu i part de l'estranger. Fa molts anys, si algú va venir a la presentació que va fer el Thomas Bastien del Museu de Montreal, ells tenen un espai similar. Nosaltres volem fer que dintre, o sigui, volem demostrar que situar les arts i la salut al centre del museu ho farem de forma figurada, però també de forma física. Per tant, hi haurà un espai molt lligat també a la nostra acció comunitària. Ara estem veient com lligar els nostres programes comunitaris, veure tots els programes que fem d'alfabetització en salut, de treball amb les comunitats del Poble Sec, de Sants Montjuïc, però no només, que tinguin un espai de referència. I aquesta idea va sortir, a banda doncs, de la inspiració del Museu de Montreal de fa anys, també precisament de l'avaluació, i se n'ha referit abans l'Aguila, de l'avaluació del programa de la Vall d'Hebron, de les dones que han patit abús, no? Que sentien que aquest museu no era suficientment amable. Aleshores, és un concepte que també hem estat parlant doncs, amb la Teresa González, de com podem convertir el museu en un espai salutogènic, en un espai hiperacollidor, en un espai que sigui generador de salut amb totes les dimensions que hem fet. Per tant, perquè també les paraules no se les enduï el vent, creiem que aquest espai físic on podrem rebre els grups o les persones que participin en els nostres programes el tinguin com a seu, se'l sentin com a seu. També ha sortit abans, la Norma ho ha dit, la Teresa ho ha dit, tothom s'ha anat repetint, que el museu aconsegueixi ser permeable, doncs farem aquest espai per aquestes persones que ens serveixi per fer això. Per tant, ara ja tenim, sembla, em diuen, m'asseguren que ja tenim el finançament per això. Per tant, estem contents de desenvolupar això plegats i que serà un espai que també desenvoluparem de forma participada. És a dir, també, òbviament, consultarem amb la comunitat, consultarem amb les persones usuàries, consultarem amb les persones del museu que l'hauran de fer servir i esperem també que sigui un model que pugui replicar-se amb altres museus o amb altres centres culturals. Per tant, sense res més a dir, reitero l'agraïment a tots vosaltres. Crec que tots i totes tenim la sensació que d'aquí sorgiran moltes línies de treball. També us puc anticipar, no? Doncs que el propi conseller de Salut ahir mateix va quedar impressionat de tot plegat i d'aquesta energia i també sembla que el suport i la complicitat de l'àmbit de la salut a nivell més institucional, més enllà de l'ICS, sembla que també es produirà,
però al final dependrà de nosaltres. O sigui, hem d'aprofitar, tindrem reptes de finançament, tindrem reptes de clarificació professional, tindrem reptes de molts tipus, organitzatius, de flexibilitat de les organitzacions que ens permetin desenvolupar aquestes iniciatives, però tal com hem anat dient, la vida també és ser capaç de gestionar la incertesa, gestionar els contratemps i a partir d'aquí fer aquesta recuperació en el sentit que deia el Cris, aquesta renovació i per tant utilitzar-les en el nostre futur. Per tant, no buscarem excuses, siguem el que tinguem, construirem un projecte o seguirem construint un projecte que farà que tots ens sentim orgullosos de les nostres feines. Per tant, sense res més, ja dono la paraula a Laia Brufau perquè faci la clausura formal. Moltes gràcies.